Benvingudes, benvinguts a un nou tutorial de Debricat. Avui anem a veure com s'hi juga a Fantasma Blitz, este ja clàssic de Jack Ximet, en este nou format, en daus. I direu, si ja tinc Fantasma Blitz, el clàssic Fantasma Blitz, quin en surt? Què m'aporta? Doncs és més àgil, més ràpid. I podreu desafiar a la gent que se pensa experta en els altres perquè té un mecanisme un poquet diferent. Com sempre es juga a partir de 8 anyets, és àgil i ràpid, o sigui que trigaré uns 20 minutets i anem a veure com s'hi juga. Quins elements podem trobar dins de la caixa i com es prepara la partida? Doncs trobem els 5 objectes, trobem 5 daus de colors que corresponen als colors dels 5 objectes i les fitxes de puntuació. Este joc és per a de 2 a 8 jugadors, aleshores col·locarem els 5 objectes de manera que tothom pugui arribar bé a agafar-los. Els daus se llançaran tots alhora, o sigui, qui els llance els ha d'agafar tots, i les fitxes es poden quedar a un costat. Doncs, com s'hi juga? Tothom jugarà alhora. Començarà llançant els daus la persona que hagi visitat l'última vegada un soterrani. I si no, ho decidiu a sorts o en el de Beer Companion, que ara també se pot decidir el jugador inicial. Doncs, tirarem tots els daus, els 5 daus, i es poden donar 3 situacions diferents. Una és que n'hi hagi majoria dels objectes que es mostren en els daus. En aquest cas, n'hi ha 2 sofàs. Quan passa aquest cas, que n'hi ha més d'un objecte que d'un altre, n'hi ha una majoria, mirarem el sofà, l'objecte més repetit, i direm, ostres, el sofà és de color roig. Aleshores mirarem el dau roig, que té l'ampolla, i aquesta és la que haurem d'agafar. I tot això ha de ser, no pot ser aixina de lent, ha de ser molt ràpid. Direm, sofàs, roig, el dau roig, ampolla, i l'agafem. Si ho encertes, guanyaràs una fitxa de puntuació. El joc s'acabarà quan s'acaben aquestes fitxes. Què passa si agafes un i després agafes un altre? Doncs és una penalització i si t'equivoques, també. Expliquem la segona situació que es pot donar en els daus. Doncs podria ser que n'hi haguera empat. Per exemple, que es queden 2 ampolles i 2 ratolins. En aquest cas, hem de fixar en l'element en discòrdia, que seria el fantasma, i agafar-lo. En aquesta situació d'empat, agafaríem l'objecte que es mostra en el cinquè dau, en el diferent. I la tercera situació que es pot donar és que els daus mostren cadascun un objecte. Tenim el ratolí tal tal, ens falta... Ratolí, sofà, fantasma, llibre, ampolla. Cadascú és diferent. Aleshores, com el xoc es diu Fantasma Blitz, hem de fixar-se en el color del dau que mostra el fantasma, que en aquest cas és el blau. I quin objecte és blau? El llibre. Així que quan tots els daus siguin diferents, mirarem al nostre amic el Fantasma Blitz i aquest color ens marcarà l'objecte. Recordeu, 3 situacions. Majoria, aleshores hem de mirar el dau del color de l'objecte que té la majoria, l'empat, i hem d'agafar el cinquè en discòrdia, i que tots siguin diferents, i agafem el del color del fantasma. Anem a fer unes rondes així de prova. Vegeu? Així n'hi ha majoria del llibre, perquè n'hi ha 2, el llibre és de color blau, mirem, blau, ampolla, agafem i guanyaríem. Tornaria a llançar els daus la persona que ha guanyat el punt. Tiraria, en aquest cas, també, majoria de sofàs. El sofàs és roig, és el ratolí, ratolí, i guanyem. Què passa quan s'equivoquem i algú ha encertat? Doncs li donaries una de les teues fitxes, si en tens, a la persona que ha encertat. Si has agafat 2 objectes, cosa que està prohibida, també li donaries a algú que ha guanyat. Que ningú ho ha encertat perquè ho ha anat molt a pressa i no ho ha encertat, doncs se posaria en un pot. I el següent jugador que guanyi, que encerte, s'enduria de premi i se pot. I la partida s'acaba quan es reparteixen tots els puntets. Qui tinga més punts guanyarà. Així que sigueu ràpids i proveu este Fantasma Blitz Daus que presenta un nou desafiament a la nostra rapidesa mental. Espero que us hagi agradat. Fins al pròxim tutorial.
Adéu, adéu.